Has treballat molt intensament per arribar fins aquí. Ho tens a tocar. Però, ja has imaginat com seran els teus pròxims anys a la UPF? Vine a conèixer els teus companys. La teva aventura a Pompeulàndia comença ara! El primer dia van ser tot nervis. Moltíssima gent desconeguda, moltes carpetes vermelles. El meu primer dia, que em vaig equivocar de classe, evidentment. 52.00, dius, joder, hi ha 52.000 classes? Vull dir, per què comença el 52? No ho entenc, no entenc. És un clàssico, rollo que los primeros días de carrera siempre todo el mundo viene súper bien vestido, en plan que sus mejores galas. Es un clásico de la Pompeu, la pizza de la cafetería del edificio 40. Tenim les pizzas, però normalment està bé portar-te tàpers. Arròs. Arròs i pasta. Y luego estoy yo, que tengo la pasta con la salsa, con la carne, con las patatas, con el espárrago y el brócoli y el aguacate. ¡Pum! You win! Uf, jo no soc de tàpers, soc més de bar. Que veritat, per 3 euros et fots aquí un plat, saps? Perquè m'he de fer el tàper. El lugar donde más horas he pasado. Probablemente será el bar. No és per quedar bé, però he passat més estones a la biblioteca. La Biblioteca de les Llengües és la millor biblioteca que hi ha a Barcelona, sens dubte. Unes coles. Com les rebaixes, allò que obren les portes i tothom va corrents a buscar lloc. Treballar per trimestres implica principalment una exigència diària. Has de seguir les classes i els seminaris i les pràctiques de manera constant. Yo soy un fan de la Navidad y el hecho de poder tenerla sin exámenes lo aprecio mucho. Jo sempre he dit que la universitat és definida amb una paraula, que és descobrir. Yo en modo broma puse excel·lència internacional. Esforç i treball. Exigència, sacrifici, dedicació. Here, everyone's very, like, we have to learn. Hi ha la fase del principi de començar assignatures, no saps molt bé el temari, t'expliquen l'avaluació. Encara pots estar tranquil. Llavors hi ha la segona fase, que és la fase de... Seria hora que m'hi comencés a posar. I a partir de la 8 empieza el miedo. La setmana 10. Mort. Locura. I'm always panic. El món està dividit en tres tipus de persones. Els que prenen apunts en full, en ordinador, i els que no en prenen. Els apunts són compartits. Això sí que és... Això és una màfia escondida a la Pompeu. Escolta, tens això, jo et dono l'altre. Si jo tuviera que votar por el mejor campus... Campus Mar, és el millor campus de tots. Però aquest té la plaça Gutenberg, és xulíssima. Fem la festa major. Jo crec que ara mateix és Ciutadella. És un clàssic a la Pompeu que els del campus del mar aprofitem els canvis de classe i classe per anar a la platja. Sí, he ido d'Erasmus. Tant a nivell acadèmic com a nivell personal, potser el millor any de la meva vida. Jo vaig fer Erasmus a Viena. Santa Cruz, Califòrnia. Bèlgica. Oslo. Mannheim, Alemanya. Singapur. És un clàssic a la Pompeu anar a la gespa del 13 i que estiguin els trempats assajant. Jo he estat trempada. En la Pompeu he hecho baile, he hecho yoga. Cor, la lliga de debat. 3 anys en el torneo de vòlei playa. En l'equip d'esports dels Fénixes. Jo sóc un fènix a la Pompeu. I orgullós. És un clàssic a la Pompeu que després d'exàmens el bar estigui a rebentar, però tothom va allà a celebrar-ho. Study hard and also have fun. La Pompeu Farra és la millor festa que organitza la uni. No he ido. La Pompeu Farra seria de les millors coses després dels amics. Esto... És un clàssic a la Pompeu ficar-te al sol quan fa bon temps. Trobar-te els audiovisuals gravant cosetes. La guerra entre els coloms i les gavines, a veure qui s'emporta el millor menú. Organitzar una cervezada per qualsevol excusa lo suficientment bona. Això també és típic, no ho he dit. Aquesta és la seva història a la UPF. Ara és el moment de protagonitzar la teva. Ets a les portes d'una etapa inigualable. Un temps on gaudir, aprendre i viure. Uns anys on qüestionar-ho tot. On avançar, on formar-te per transformar conjuntament el futur. Benvingut i benvinguda a la Universitat Pompeu Fabra.